avui serà un gran dia, aprofita'l. Ja sé que demanar un m'agrada tot just començar no queda massa bé. Però si el vídeo és dolent no me'l posaràs i si arribes al final potser te n'oblides, no? Així que fes-ho ara. Gràcies. Si t'agrada, a més, comparteix. Vaig tard amb el vídeo, ho sé. Fa dies ja que Bezos, petons en català, van a l'espai, però com que parlarem d'altres coses, no passa res que el vídeo ens arribi una mica tard. Sempre que algú fa alguna cosa, hi ha gent que no fa res, que la critica, i és clar, com més gran és la cosa, més gent hi ha que la critica. Quan hi ha molta gent que critica alguna cosa, normalment també és una crítica bàsica, senzilla, fàcil d'entendre, populista. Així hi ha molta gent que amb coneixement o sense pot criticar-ho i comentar-ho. No dic que la crítica en qüestió, la que sigui, no sigui correcta, però compleix aquestes condicions. Fàcil, populista. En el cas dels llançaments de Bezos a l'espai i quasi espai de Branson, s'han criticat dues coses que compleixen perfectament amb aquestes condicions. I és que són rics i contaminen. Dius, caram, uns projectes tan bèsties, tan únics, tecnològicament tan avançats, amb tantes coses a criticar, no només podem criticar això, que són rics i contaminen? Que els que hi han anat són rics i que els coets contaminen, aviam, si ho penses, com a mínim és una crítica infantil. I torno a dir, que no sigui certa, però són rics. Hi ha gent que li encanta criticar els rics. Els critica si han nascut rics perquè ja ho tenen tot fet, una mica trist classificar o jutjar una persona per la situació que ha nascut, no? Els critica també si són d'aquests self-made, si van néixer en una família humil i s'han fet rics, especialment ho critiquen els que s'hi veuen reflectits, perquè els hi genera com una certa enveja, no? Diuen que s'han fet rics robant, explotant, fent trampes o qui sap què. Critiquen els rics que es compren xalets impressionants, es compren un iot, però també critiquen els que no s'ho gasten i els diuen que s'ho portaran a la tomba i després seran els seus fills els que seran feliços i s'ho podran gastar. Critiquen els rics que no fan donacions perquè s'ho guarden tot per ells i també els que donen perquè només ho fan per blanquejar la imatge o perquè els hi surt a compte a l'hora de pagar impostos. Criticar els rics sempre queda bé. Els rics abans tenien cotxe, ara tu també, els rics tenien telèfon, ara tu també, els rics tenen un rellotge, ara tu també, els rics viatjaven a l'espai. Potser algun dia tu també podràs i no passa res. No ho facis dolent només perquè de moment tu no hi pots accedir. La segona crítica fàcil és el contamina, no? Els bitcoins també contaminen, l'extracció d'or també contamina molt, molt més que els bitcoins, però això sembla que no importa. Un coet a l'espai, com que fa molt de fum i molt de foc, contamina, no? He llegit per Twitter un pallasso que diu que 2 de cada 10 persones no contaminaran en tota la seva vida el que ha contaminat aquests coets, no? Quan 2 de cada 10 persones senzillament no tenen accés a l'energia, per tant, només contaminen amb els pets que es tiren, com les vaques, que també contaminen. Aquestes 2 de cada 10 persones tampoc contaminaran, com el tio que ha escrit el tuit, que ho ha fet des d'un mòbil d'última generació que costa una pasta, que fabricar-lo no contamina, que està connectat a wifi còmode de casa seva i viu una vida que contamina ell solet més que el 70% de la població al mateix dia. Contamina el coet, diuen també els de Greenpeace, no? Que fan servir les fotos dels satèl·lits per promocionar la seva marca, satèl·lits llançats a l'espai amb una tecnologia molt més obsoleta i contaminant que no pas la utilitzada per Bezos. Els de Greenpeace que es passen el dia passejant pels nostres mars amb barques que tampoc segurament contaminen i ho fan amb donacions de gent de les que parlàvem abans, amb poc poder adquisitiu. Però és més fàcil dir que Bezos contamina i és ric, i així ja tenim la crítica feta. I no és que sigui mentida, perquè, caram, si un coet contamina i Bezos és ric, no? Però potser podríem buscar millors arguments, no? A mi m'agrada criticar amb coneixement. Això només és una petita introducció i encara no hem parlat dels coets, que era del que anava al vídeo. Tenim 3 nois que han fet més per la cursa espaial que tots els països junts, perquè la NASA va anar
a la Lluna. Hi ha gent que encara ho posa en dubte. També diuen que la Terra és plana. Va posar en marxa amb els seus amics russos una estació espacial, que la tenim, i ara han anat a Mart. Els xinesos van tirant coets a l'espai que després cauen al mar i aquests no contaminen. Però tres nois jovenets, en Bezos, en Musk i en Branson, han posat una innovació tecnològica brutal en la recerca espacial i ho han fet des de l'àmbit privat. Anem a conèixer una mica més aquesta gent i així els podem criticar amb més fonaments. En Jeff Bezos, petons en català, nascut a Nou Mèxic, que no està a Mèxic, encara que sigui nou, va estudiar enginyeria elèctrica i informàtica. Va treballar a diversos llocs abans de tenir la seva brillant idea de llibreria online, que la va obrir al garatge de casa seva que havia llogat amb la seva dona a Seattle. La pàgina web d'aquesta llibreria online era cadabra.com, un nom també genial. El domini el va llançar el 94, després de seguida va ser Amazon. El 2007 va llançar el Kindle, que va ser una revolució a nivell tecnològic. Un dels vídeos d'aquest canal parla sobre el Kindle Oasis, us el recomano. L'any 2000 va crear l'empresa Blue Origins, destinada a fer viatges a l'espai. Només perquè ho havia vist en una pel·li i ho va parlar amb un amic i va pensar que seria guai i s'hi va posar. L'home més ric del món, de fet al gener el va avançar Elon Musk i es van avançant un a l'altre, es va dedicar a això, a anar a fer aquests viatges a l'espai. L'Elon Musk, nascut a Sud-àfrica, amb 10 anys ja programava amb un Commodore, jo també ho feia, fins aquí les coincidències. Va fer algun joc que es va posar a la venda, llegia molt a l'escola, patia assetjament, és llicenciat en Física i Econòmiques, va abandonar el doctorat. Amb el seu germà van crear una empresa, una espècie de directori d'empreses, Zip2, directori d'empreses que ara dius, això no té sentit, no? Però als anys 90, finals dels 90, quan els cercadors que fèiem servir no eren capaços de trobar directoris, existien molts directoris d'empreses, directoris locals, fins i tot el més important com a directori d'empreses, Pàgines Amarilles, ha tancat ara fa poc. Per tant, un directori d'empreses, que en el seu moment era molt interessant, el van vendre l'empresa Compaq per 307 milions de dòlars. Després, en comptes d'estirar-se al sofà i no fer res més, i gaudir de 307 milions de dòlars, va crear PayPal. Sí, Elon Musk és qui va inventar-se això del PayPal. I ho va vendre a eBay per 1.500 milions de dòlars. Són tants diners que eBay no els va poder pagar amb diners, sinó que li va donar també accions, i Elon Musk és un dels grans accionistes d'eBay a dia d'avui. A partir d'aquí, Elon Musk va decidir, i aquest és un concepte que em fascina, centrar-se en 3 àrees de vida, que són el canvi climàtic, el risc de dependència de la humanitat en un sol planeta i el risc de l'obsolescència de l'espècie humana. Brutal, I torno. Canvi climàtic, i aquest s'entén fàcil, el risc de dependència de la humanitat en un sol planeta, és a dir, que no depengui que els humans ens extingim quan s'extingeixi, si és que s'extingeix la Terra. I el risc de l'obsolescència de l'espècie humana pròpiament, és a dir, que no depenguem, les espècies evolucionen i desapareixen, que no depenguem nosaltres, els humans, de que la nostra espècie desaparegui. Brutal. A partir d'aquests conceptes apareixen les empreses que des de llavors s'ha dedicat a treballar, és a dir, no munta qualsevol tipus d'empresa, ha d'estar focalitzada en aquests objectius. Són empreses que han partit de zero, que les ha creat ell i que moltes d'elles són les més importants en el seu sector. De totes les empreses que va crear, aquesta és la primera, SpaceX, la primera, abans que Tesla. Ell mateix és el director de tecnologia de SpaceX, és qui dissenya els coets, ell. Diuen que en va aprendre llegint de com fer coets. L'objectiu d'aquests coets, o d'aquesta empresa, és colonitzar altres planetes, allò que dèiem abans, que no depenguem nosaltres només del planeta Terra. El primer que vol colonitzar és Mart entre el 2024 i el 2026, que ja hi som. Potser la seva sonadura li ha fet que
sobre la taula ens posi dates precipitades, però cal recordar que la NASA fa molts anys que fa servir la seva tecnologia en tots els seus llançaments. Empreses, a més, OpenAI, es preocupa de la intel·ligència artificial. El Neuralink ha anunciat que podria en breu curar paràlisis, ceguesa, sordesa, entre d'altres. Tesla Motors, no cal dir res. SolarCity de Boring Company, juntament amb Tesla, són tres empreses que tenen en compte el concepte aquest del canvi climàtic i, per tant, la transició cap a un consum elèctric i net. Starlink, la darrera creació, està enviant satèl·lits a l'espai, 12.000 satèl·lits en total, per donar cobertura a internet a tot el món, a tots els espais i indrets del món que no tenen internet actualment. La gràcia és que, a més, no farà servir el protocol IP, que és el que es fa servir actualment arreu del món, sinó un nou protocol propi creat per ell. Potser ho canviarà tot, no ho sé. Alemanya ja s'ha interessat per aquest sistema i està subvencionant els mòdems a les zones rurals per a la gent que no té internet faci servir ja aquest sistema. Una persona obsessiva, altament creativa, de difícil interacció amb altres persones, tot i els seus ja 6 fills. No dorm gaire, clar. Treballa més de 80 hores setmanals, que per ell no són treballar. És un inventor xiflado del segle XXI. Res a veure amb els altres dos companys espaials que d'alguna forma només han posat els seus calés i ambició empresarial en els seus projectes espaials. I anem pel menys conegut, en Richard Branson. De fet, Sir Richard Branson. No va néixer pobre, el noi, anglès. Té dislèxia. Va deixar els estudis ben aviat per començar la seva faceta empresarial creativa, un crac. Va començar el seu negoci als anys 70 venent discos pirates. Li va anar bé, va fer calés. Se'n va a Egipte, va tornar amb uns discos, va començar a fer discos, el van acusar i va arribar a un acord fora de tribunals amb les discogràfiques, va pagar el que tocava. Tothom li sona Virgin, no? Discogràfica Virgin, Virgin que ve dels casets verges amb els que va fer tants calés, botigues per tot arreu, Virgin Megastores, estudis de gravació, Virgin Records, no li va anar malament, després va entrar temes d'aviació. Els avions que has volat, que es diuen Virgin, són del mateix, de les Virgin Megastores. Són del mateix tio que va fer aquestes Virgin Megastores, Virgin Records, etc. Ha entrat en negocis ferroviaris, ha guanyat diversos concursos públics a diversos països del món en temes de telefonia, entreteniment, jocs. Tenia un equip de Fórmula 1 i l'any 2004 va fundar Virgin Orbit, que després es va anomenar Virgin Galactic. I per això, ja que hem fet avions, hem fet trens i tenim un Fórmula 1, per què no podem fer avions que vagin a l'espai? Sigui com sigui, m'alegra que els homes més rics del món inverteixin en tecnologia i en futur. Per tant, Bezos l'any 2000 crea Blue Origins, en Musk el 2002 SpaceX i en Branson el 2004 Virgin Galactic. La primera diferència entre les tres empreses és el motiu pel qual es van crear. Bezos per anar a l'espai, Branson per fer negoci, Musk per eliminar la dependència de l'espècie humana al planeta Terra. Aquests són els motius. Et poden agradar més, et poden fer més gràcia, els pots criticar, pensar que algú està ben sonat, però aquests són els motius. Ara que ja coneixem una mica més els tres fenòmens, els rics, anem a veure què han fet amb els seus coets. Fa uns mesos, Bezos, petons en català, seria el primer home, va anunciar que seria el primer home en fer un viatge espaial. Havia de ser el primer, però se li va colar Branson per la dreta. Per tant, ara tenim aquests dos joves que han anat a l'espai, que ja ho discutirem. Cal recordar que Elon Musk, des del 2006, és proveïdor de la NASA, l'encarregat del sistema de transport orbital de la NASA. El 2020, l'SpaceX va llançar el seu primer vol tripulat, que va portar astronautes reals a l'estació espacial, que està a una alçada de la Terra, i aquesta dada és important, guardem-la, de 408 quilòmetres. Per tant, d'alguna forma, la tecnologia de Musk està a un altre nivell, tot i que ell no hagi fet aquests viatges que en diuen a l'espai. Virgin Galactics, aquest 11 de juliol del 2011, va
crear un avió que s'enlaira fins als 15.000 metres i dispara un altre avió que surt disparat a l'alçada de 80 o supera l'alçada dels 80,40 quilòmetres. Un avió amb finestres d'avió que després d'arribar a l'alçada en qüestió cau planejant. Segons l'administració pública dels Estats Units, l'espai comença als 80,40 quilòmetres i els astronautes aquests, 14 astronautes comercials que tenen el nom d'astronauta, han superat aquesta línia de 80,40 quilòmetres i els donen un pin amb unes ales, i Branson té el pin. Per la resta del món, però, la part de l'administració dels Estats Units, la resta del món, el límit són 100 quilòmetres, la línia Kármán. El Blue Origin de Bezos, que tenia planificat volar l'any 2012, però després va veure que això no era tan fàcil, va sortir uns dies més tard que l'avió de Virgin Galactic, però compta que el New Shepard, que així és com es diu aquest coet, no és un avió, és un coet reutilitzable que no porta pilot, és autònom, contamina molt menys i sobretot supera la línia Kármán dels 100 quilòmetres. Per tant, per la resta del món, excepte per als Estats Units, un va anar a l'espai, l'altre no. Podeu triar si voleu volar amb un avió que vola alt de Virgin o amb el coet espacial de Blue Origin. Això sí, un bitllet val més de 200.000 euros. No sé si és per rics o per rucs. Diuen que Bezos, petons en català, sabia que ho diries, ja ha fet més de 1.000 milions d'euros en vendes a bitllets. Una dada important és que si vas curt de temps et faig saber que el trajecte total de Blue Origin són 10 minuts de vol, en canvi el de Virgin és quasi una hora. Pel que fa a la contaminació, no et diré que un coet no contamina, però el New Shepard, el coet de Bezos, fa servir una combinació d'hidrogen i oxigen líquid per generar la propulsió. Això vol dir que el CO2 que emet a l'atmosfera és mínim, el que emet és vapor d'aigua. Per tant, si ets dels que estàs a favor de la involució, de tornar a viure a les coves, et dono la raó, els coets contaminen. Si ets dels que creus que hem d'anar progressant, avançant, els coets com el de Bezos o com el de Musk contaminen molt menys que qualsevol dels altres centenars de coets que estan sortint de la Terra, dels Estats Units, de Rússia o de la Xina. Per tant, estan millorant la tecnologia actual i reduint la contaminació. Vídeo curt, abans d'acabar, deixo un dubte sobre la taula. Saps per què no hi ha cap imatge des de dalt de l'avió o coet? Saps per què no hem pogut veure amb imatge el que ells veuen, no? Veure la Terra des d'on ells estan? El diàmetre de la Terra són 12.742 quilòmetres. Si puges una alçada de 85 o 100 quilòmetres, imagineu-vos una cinta mètrica de 1,20 m. El gruix de la cinta mètrica seria el que ells van pujar respecte a la Terra. Des d'aquesta alçada, amb 1,20 m per costat a costat, què veus? 1,20 m i prou. No veus la Terra com te la imagines, rodona. No veus la Terra com es veu des de 384.000 quilòmetres, que és la distància de la Lluna. Doncs això, ara sí, tens una mica més d'informació dels rics, dels coets, per seguir criticant amb una mica més de criteri. Recorda que somriure és gratuït. Com sempre, moltes gràcies per escoltar-me i ja saps, si t'ha agradat, fes un m'agrada aquí sota. Si encara no estàs subscrit i no et vols perdre el proper vídeo, a l'altre costat, m'encantarà rebre els teus comentaris aquí mateix a través del blog. No dubtis a compartir-ho a qui ho creguis oportú, totes les novetats a bartu.cat. Moltes gràcies per escoltar-me, gràcies per arribar fins aquí i gràcies per compartir. Salut!